ganes de dissimular res. Tampoc pretén pas defensar-me, ni vull negar les coses, ja que vols la saber. Això és perquè veieu que no us en podeu sortir. I que en aquest afer, per moltes excuses que inventeu, jo puc provar-ne la falsedat. Sí, confesso que no tinc raó i que teniu prou motius per queixar-vos de mi. Però, per favor, us demano que no m'exposeu ara al mal humor dels meus pares i que feu obrir la porta tot seguit. Us beso les mans. Ai, maridet meu! Ai, maridet meu! Ara sóc el vostre maridet perquè us sentiu atrapada. Això sí que m'agrada. Encara no us havia sentit dir mai una paraula manyana com aquesta. Us prometo de no donar-vos mai més cap motiu de queixa. Tot això no vol dir res. Jo no vull perdre aquesta avinentesa. He de saber d'una vegada fins on heu arribat amb les vostres follies. Per favor, deixeu-me explicar, us demano que m'escolteu. Què m'heu de dir? Sí, és cert que he faltat, us ho torno a dir, i que el vostre ressentiment és just. Que mentre vos dormíeu, jo he sortit fora de casa i que aquesta sortida era motivada per la persona que vos dèieu. Però aquestes accions, en una persona de la meva edat, heu de perdonar-les, que són desitjos de noia que no ha vist res i que tot just entra al món. Són llibertats a les quals una jove s'abandona, sense pensar res de mal, i que en el fons, sens dubte, no tenen malícia. Sí, ja ho veniu a dir vos mateixa. Són coses que s'han de creure i compadir. No pretenc pas justificar-me amb el que dic. Jo només us prego que oblideu una ofensa, per la qual, de tot cor, us demano perdó, i que m'estalvieu aquesta nit renyuts que em podrien causar els renys malagradosos del meu pare i de la meva mare. Si m'atorgueu generosament la gràcia que us demano, si us conduïu a mi generosament i bondadosament, no us costarà gens conquerir-me. Jo me'n sentiré corpresa i ja veureu com tot això hi farà molt més que tots els lligams dels meus pares i tot... en una paraula. Si us porteu com cal, jo renunciaré a totes les galanteries i només pensaré en vos. Sí, us dono paraula que d'ara endavant seré la millor dona del món i que us mostraré tanta voluntat, tanta, que n'estareu completament satisfet. Ah, cocodril, que afalagues la gent per escanyar-la després. Atorgueu-me aquesta mercè. No hi ha res a fer, sóc inexorable. Mostreu-vos generós. No! Per favor! No! Us ho demano amb tot el cor! No, no i no! Vull que em sàpiga qui sou i que la vostra confusió esclati. No em feu desesperar, perquè quan està desesperada, una dona és capaç de tot. I si tant m'acabeu la paciència, us juro que faré quelcom que us sabrà bé. I què fareu, sisplau? Us prendré una resolució greu. Amb aquest ganivet que esteu veient, em mataré aquí mateix. Oh, gràcies a Déu. No li doneu tantes gràcies a Déu, que abans mals de caps tindríeu. Tothom coneix les nostres baralles i la mala volença que en teniu. Quan em trobaran morta, ningú dubtarà que sou vos qui m'heu matat. Els meus pares no són pas gent que deixin aquesta mort impedida, i amb el ressentiment que tindrien, ho remolien tot perquè la justícia hi és contra vos. No seria pas la primera que s'hagués venjat d'aquesta manera, car n'hi ha hagut d'altres que no han dubtat a donar-se la mort, només per perdre aquells que han tingut la gosadia de desesperar-les fins a l'últim extrem. Soc el vostre criat. Avui dia ja no es mata ningú. Ja fa molt temps que això ha passat de moda. Doncs bé, si tant persistiu a negar-me el favor que us demano, si no feu obrir la porta tot seguit, us juro que us faré veure fins on pot arribar la resolució d'una dona com fa desesperar. Què dieu ara? Tot això és per fer-me por. Doncs bé, ara ho veureu i tots dos estareu contents. Ja veureu si m'enric o no. Ah! Senyora! Ja està bé. Déu us faci que la meva mort sigui venjada com jo desitjo i que aquell que més causa era el càstig que es mereix la duresa que ha tingut amb mi. A veure, tanta dolenteria haurà tingut de matar-se de veres per perdre'm. Ens anem al lluc i aneu a veure. Silenci, posem-nos una cau al costat de la porta. Arribaria tant la dolenteria d'una dona. No la troba. No hi ha ningú. Que em pengin, si no m'ho havia pensat. La burra li ha tocat el
dos veient que no hi havia res a fer amb mi, ni suplicant ni amenaçant. Millor, així encara ho tindrà més mal parat. I el seu pare i la seva mare, quan arribaran, encara es faran més càrrec del seu crim. Bé, ara la porta està tancat. Ei, obriu-la! Obriu tot seguit! I ara, ets tu qui crides? I d'on més, però que vergonya! Aquestes són hores d'arribar a casa? Quan és a punt de fer-se de dia? És aquesta, per ventura, la conducta que s'ha d'observar d'un marit com cal? És bonic això d'embriagar-se tota la nit i deixar a casa la pobra dona sola. És bonic, això. I ara, vosaltres... Traïdor! Més que traïdor! Estic cansada dels teus rampells. M'aniré a caçar el pare i la mare tot seguit. Us heu parlat després de tot el que ha passat. Apropeu-vos, per favor, i veniu a veure la insolència més gran del món. Un marit que té el cervell tan trasbalsat pel vi i per la gelosia que no sap ni el que es diu ni el que es fa. I que ell mateix us ha enviat a cercar perquè fóssiu testimonis de l'extravagància més gran que us poguéssiu imaginar. Aquí on el veieu, ara torna a casa, després d'haver-se fet esperar tota la nit. Però si el voleu escoltar, us dirà que m'ha de fer els càrrecs més grossos del món, que mentre ell dormia jo m'he escapat del seu costat per fer de les meves i mirar altres contes de la mateixa mena que ha somiat. Quina mala pècula. Sí, ens ha volgut fer creure que ell era a casa i que nosaltres érem al carrer. És una mania que no hi ha manera de treure-li del cap. Què és tot això? Què anem a pensar? Desafolliment, fer-nos venir a cercar. Jo volia... No, pare, no. Un marit així no el puc pas sofrir. M'ha dit 1000 penjaments, ja m'ha acabat la paciència. Fe de Déu, sou un malvat. És una consciència veure una pobra dona tractada d'aquesta manera. Això clama la venjança del cel. Per ventura... Creieu que us hauria de morir de vergonya. Deixeu-me dir dues paraules. Escolteu, que us enviarà l'alçada d'un campanar. Va, la negada. Home, tant, que em sembla impossible de fer-lo tant raó. La fortuna de que fa arriba fins aquí dalt, us asseguro. Senyor sogre, us asseguro. Fugiu que em podegueu. Us prego, senyor. No us apropeu, que us voleu. Permeteu-me, senyor. Aneu-vos a no us torno a dir que no s'us pot ni suportar. Per favor, senyor, una paraula. Em fareu treure les tripes. Parleu de lluny, si voleu. Doncs bé, ja parlo de lluny. Juro que no m'he mogut de casa i que qui ha sortit és ella. No és el que jo us havia dit? Digueu si això pot ser. Vos parleu de la gent. Baixeu, filla meva, i veniu aquí. Juro davant Nostre Senyor que jo era... Creieu! Una extravagància com la que dieu no es pot ni suportar. Ballava amb manis. No us trenqueu més el cap i prepareu-vos a demanar perdó a la vostra dona. Jo, demanar perdó? Sí, perdó! I ara mateix, jo dieu, jo, diantre! Si em repliqueu, sabreu què cosa és això de burlar-vos de nosaltres. Pobre Jordi Randent. Veniu-me aquí, filla meva, que el vostre marit demanarà perdó. Voleu que jo li perdoni tot el que m'ha dit? No, pare, no puc, no m'he dut decidir pas. El que us prego és que em separeu d'un marit amb el qual m'és impossible viure. Qui ho pot resistir? Filla meva, una separació així no es pot fer mai sense un gran escàndol. Per aquesta vegada vos us heu de mostrar més assenyada que ell i prendre paciència. Voleu que prengui paciència després de tantes indignitats? No, pare, no puc. Heu de poder. Jo us ho mano. Vos ho maneu i he d'obeir. Sí que és dòcil. Em sap molt de greu haver d'oblidar tantes injúries, però ja ho he dit. Per molt que em costi, vos ho maneu i jo obeeixo. Apropeu-vos. Tot això que em feu fer no servirà de res, ja veureu com demà hi tornarem a ser. Ja hi posarem ordre. Apa! Agenolleu-vos. Que m'agenolli. Sí, agenolleu-vos i ara mateix. Ai, Déu meu. Què he de dir? Senyora, us prego que em perdoneu Senyora, us prego que em perdoneu l'extravagància que he fet. l'extravagància que he fet de casar-me amb vos. I us prometo de comportar-me millor d'ara endavant.
Prometo de comportar-me millor d'ara endavant. Aneu-hi en compte i sapigueu que aquesta és l'última impertinència vostra que us suportem. Valga'm Déu, si hi torneu, us ensenyarem com heu de respectar la vostra dona. I com heu de respectar els seus parents. Aviat es farà de dia. Adéu. Aneu-vos-en a casa i penseu a fer bondat. I nosaltres, estimat, tornem-nos-en al llit. Estic perdut del tot. No hi ha remei per a mi. Un qui com jo s'ha casat amb una dona dolenta, el millor que pot fer és tirar-se l'aigua de cap. Aigua va!